veniu demà de la Serreta, veureu com us podem ensenyar una nova manera de viure en tot allò que llença la gent. Si voleu veure bèsties estranyes com hi conviuen perfectament, una colla d'animals i plantes, i també hi pot viure la gent. I tenim la porca vietnamita, ànecs, oques i també un cavall, unes gallinetes ben petites, faisans i tots tipus de galls. Si veniu allà de la Serreta, veureu com tenim un nivell. Hem muntat tota una paradeta d'animals, escultures i ocells. Mira que és bonic això de viure i funcionar d'altres maneres, donant sombra als horts, fent pujar amunt els troncs i flors i tomaqueres, i que no els hi falti l'aigua, ni la terra ni l'ador. Si veniu demà de la Serreta,